mitja nas ensenya d'una forma lògica i natural. Un bebè, els pares li parlen, és auditiu, i a lo llarg de repetir i parlar amb la criatura, interioritza els coneixements del que estan dient. Un cop tens consolidat un idioma, bueno, escoltes, parles, empujem per parlar més i després fas la lectura i escriptura. I aquí comencem a llegir i escriure a partir dels 8 anys, a Quitzenàs. We'll discover so many sounds, so many words as we fly around. The more we... Pensem que les criatures tenen la curiositat, tenen creativitat natural, habilitats naturals que... i una llibertat també de pensament, no? I aquí el que pretenem és que es trobin a gust dintre de l'escola, que vulguin venir i que, per tant, els hi entri millor. Oh, yeah. We're the little kids with you.